L'escuderia Williams és una de les clàssiques del campionat del món de la Fórmula 1. Dins d'aquest motorhome també espectacular que tenim aquí al darrere, s'acostuma a bellugar un home que ha estat 3 vegades campió del món de Fórmula 1, Sir Jackie Stewart. Amb ell hem volgut donar una volta a un circuit que es coneixia de memòria, un circuit on l'any 69 i 71 va aconseguir la victòria, el circuit de Montjuïc. Jackie Stewart va ser el primer guanyador d'un gran premi de Fórmula 1 en el circuit de Montjuïc. Va ser l'any 1969. Avui és amb nosaltres, la tecnologia però ha canviat, tota la Fórmula 1 ha canviat. Jackie, això ha canviat des del 1969, oi? Sí, han canviat els boxes, els pit lanes, les graderies, el circuit, la seguretat i fins i tot el volum d'espectadors. Ara que hi ha un pilot espanyol de referència, ve molta més gent a la cursa. Els traçats també han canviat molt. Què li sembla si ara fem un passeig digital pel circuit de Montjuïc i el recordem? Tornar a Montjuïc? D'acord, anem-hi. Això és el començament. Aquest era un revolt molt ràpid. Passaves per sota el pont i aleshores hi havia un salt que feia que el cotxe s'elevés. I a continuació hi havia un revolt a l'esquerra molt complicat. En aquest punt anàvem en segona velocitat. Després la tercera, la quarta, fins a arribar a aquest revolt d'esquerra. I aleshores ja et preparaves pel de dreta. Aquí hi havia una frenada molt forta. Després s'accelerava bastant ràpid fins a arribar a aquest revolt a l'esquerra. Ara ens dirigim cap a la part més baixa del circuit. Revolt a l'esquerra, s'accelerava fins a posar la quarta velocitat que manteníem en aquest suau gir a la dreta. Arribem a posar la cinquena, baixem a la quarta i després a la tercera. A continuació comença una recta bastant llarga i és aleshores que comença la pujada que ens duia fins al final del traçat. Era un tram ple de revolts molt ràpids que sortejàvem en quarta velocitat i això que nosaltres només en teníem 5, anàvem molt ràpids i calia ser molt precís per no cometre errors. Seguim en quarta velocitat, passem a la cinquena a través d'un revolt llarguíssim a l'esquerra i aquí, per cert, patim un grapat de forces G laterals i finalment baixem al cim del traçat i ja som a la línia d'arribada. Buf, un circuit fantàstic. Era un circuit maco, li agradava. Ho passava molt bé, tot i que de tant en tant cometia errors. Sí, però vostè va guanyar dues vegades. Aquest circuit sempre va ser un repte. Era un dels millors traçats. El problema més greu és que no era prou segur. Sí, recordi, l'any 1969 hi va haver un gran problema de seguretat. Sí, aquells alerons van ser una estupidesa. Es van trencar els de Joe Siffert, Graham Hill, Jochen Rindt. Rindt va tenir ferides greus a la cara. Aquells alerons els van prohibir, tant els del darrere com els del davant. A la següent cursa, a Monte Carlo ja no hi eren. Doncs bé, Jackie, moltes gràcies per aquest viatge que hem fet pel temps i pels grans premis del 1969 i 71. Van ser grans carreres. Són uns grans records per mi, gràcies.